I knew a man, Bojangles, and he danced for you. Ara parlem amb els protagonistes, Cili Abril, Lluís Villanueva, Lu Amat. Bona tarda, avui us enxampeu una mica amb els assajos. Com estan anant? Doncs, com sempre, abans de començar un primer passe, doncs a full, molt atabalats, fent moltes coses alhora. És una funció, més a més, que, i ara ja parlo de la funció, ja que hi som, no? És tan multigènere, fem tantes coses, ens vestim tantes vegades de coses diferents, fem des del drama fins a la comèdia, fins a la tragèdia, i llavors anem molt de bòlit, però és pel bé de la funció, clar. Estareu preparats per aquest divendres. Per una altra part, avui tenim a la Sílvia Abril, que ella fa d'una mare una mica peculiar, però també molt tendre. Com ha sigut preparar aquest personatge? Ha sigut fàcil? Jo crec que, i acaba d'arribar el Paco, que és el nostre director, ell podria parlar més sincerament de per què jo per fer aquest personatge, però quan llegeixes el text i veus una mica per on va el personatge, dius, però sí, em lliga, perquè és una dona, és una família en general, no és només una dona, és una família que viuen una mica per sobre de la realitat, viuen una realitat diferent, i aquí tens el Paco, oi? Que et pot explicar millor sobre aquest tema, però jo també sóc molt fan de muntar-me una vida paral·lela al ritme de com funciona a vegades el món, no? Doncs ara que tenim el Paco aquí, aprofitem. Hola, bona tarda, Paco, benvingut. Ara que tenim aquí, per què vas escollir aquesta novel·la i què trobarem a Mr. Bojangles? Doncs la novel·la ens va trobar nosaltres perquè va ser una compra d'aeroport que la vam llegir tots i va passar un estiu i tothom l'havia llegit i ens va entusiasmar i la vam voler fer perquè és una història que commou moltíssim, o sigui, és divertida però realment emociona moltíssim. Tota aquesta història la veiem a través de la mirada de la filla d'aquests pares poc tradicionals, podríem dir. Què pensa ella? Dels seus pares? Bueno, jo penso que els admira profundament. També hi ha un punt crític, no?, cap a la seva visió del món tan estrambòtica i tal, però sobretot és admiració pura i dura. Hi ha una frase de la que la dius dues vegades, que és... Com? Ai, moltes frases. Hi ha una frase que, de fet, ella diu, ostres, no m'imagino com s'ho fan els altres nens per viure sense els meus pares. Vull dir que, sí, no s'imagina una vida sense ells. Perquè els pares viuen una mica sense posar-se límits. Creieu que és possible això ara mateix, no posar-se límits a la vida? És difícil perquè la vida és un límit ja de per si, no? Per tot arreu, per on et mous, a la feina, a la família, tot arreu hi ha límits, però aquest és el repte. I jo crec que la novel·la m'agrada molt, i agrada molt, perquè t'explica uns outsiders, no? Algú que és capaç, per raons internes que ells tenen i que veureu en la funció, lligades amb problemes mentals i tal, i una visió del món molt peculiar, però han decidit voluntàriament viure al marge de tot. Naturalment has de tenir diners, t'has de solucionar la vida, però hi ha gent que ho fa, i inclús sense recursos. És possible, clar que és possible. I hi ha un adjectiu que utilitza un dels personatges de la funció que ens diu antisistema. Som uns antisistemes benestants, no? Sí. Perquè són pijos. Un antisistema, avui en dia podries ubicar-los en una casa ocupa. Aquí no, aquí tenim una casa de puta mare, un castell, vaja, per dir-ho més encertadament. I, bueno, són uns antisistema pijos. Pijipis, que ara es diuen ara. Sí, uns pijipis podria ser el concepte, sí. I per què, per tots els que ens estan veient, per què hem de veure Mr. Bojangles? Home, perquè nosaltres vivim d'això. Important. Bàsicament, no? Però vaja, vull dir que l'altre dia, parlant de l'art, deia que l'art et fa sentir millor, no? I aquesta és una obra que et fa sentir millor perquè, primer, perquè és emocionant, vull dir que hi ha moltes coses, moltes obres, i no totes emocionen, i aquesta aconsegueix dues coses importantíssimes i molt difícils d'aconseguir al mateix temps, que és fer riure o fer somriure i provocar-te una llagrimeta. O sigui, és una mica com el Charlot, no? Els bons Charlots, els bons còmics, que hi ha ha, però de cop i volta hi ha un gir que et fa entrar molt, molt a la història. Doncs moltes gràcies a tots i molta merda aquest divendres. Us esperem a tots el divendres a 7:30, crec que és la funció, aquí al Teatre Sagarra. Al Teatre Sagarra, i del 2 de febrer al 24 de març al Teatre Poliorama de Barcelona.